Full Team Project. No són burgesos ni res, eh? Aquí, tio. Aquests processos al pi. Són uns putos burgesos de merda, tio. Ha sortit el dret. What? Por si. Silver Five Days. The Silver Five Days. Mira que m'ha vist, Com t'he salvat la vida, tio. Ah, picat. No, fuck. Fuck. Maltractem-los aquí un rato. LOL! Vaya hostia! No, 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 no mateu ni els minions, quedeu-vos allà, quedeu-vos allà quiets, quedeu-vos aquí quiets, ballant. Sí, m'agrada molt. Oh no, una ulti, més bo que la tiri ara. La Leona es marca, oh, tinc la ulti, més bo que la tiri ara. Ui, au dalt! Dantonias, please! Oh, oh, oh! Lides. Oh! Oh, au dalt et matarà la Leona. No mor ningú. What the fuck? No has mort? No ha mort ningú, tio. Que són mains, tio. Són mains d'escapant, tio. Crec. Aquí es ve, aquí es ve. Aquí es ve el Drake. Per què vol tirar l'inhibidor a tot? La Leona! Què passa? Que em venia per darrere, tio. Minyos Project, és veritat. Vamos, vamos. No cabis, no cabis. Audal, Audal, no cabis. Deixa que es mori. Anem a matar. Sí, deixes que es mori, però mira com està, xaval. S'està fent a... Ja. En fa, fem una por. Ha, ha. Tolai. Tolai, cus. Sombra, va, sombra, sombra. No mateu, no mateu, eh. No mateu, eh. No mateu, eh. No mateu, eh. Hem de tirar aquests putos inhibidors de top i de bot. En veritat, sí, que el llit serà un punyau i el late no serà un What? Ho he dit, és que ets gilipolles, Audal. Sí, si m'ho dius, no, no, és que ara estàs reportat. Mi final. És que ara estàs reportat. Please. Tu, que et calles, tio, si la partida està guanyada. No està guanyada! Joder, tio, si està guanyada. No està guanyada! Això, tio, però tenen un nebudo obert, tio. LOL! Veus que està perduda. Que pesado, tio. Suda, suda, perquè et mata, que et mata. Sí, que suda. Et mata, tio. Da igual, ara moro. Que moro en dignitat. Hola, tio, no puc tirar res, me cago en la puta. És clar, tio. Tengo un Yi. Oh, t'anava. Cada partida. L'am... Jo un tio de la merda. Anem a acabar, va. Sí, anem a acabar, que són talais i... Tinc un... Mira, és que era per ficar-li més emoció, tio. Va, tio. És que són uns talais, tio. Què dius? No, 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 ràpid, ràpid, ràpid. No, no, no! No, no, cau, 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 cau! No, a més, aquí no acabava, ell. O sigui, no podia acabar perquè a l'inhibidor li sortia en 10 segons. Ah, vaya pua. I seria la clave, vale? Perquè ens queda molt a poc. Ficant un escudament de la vida. Powering up. Merda, oh. Ajuda, ajuda. Calculate. No. Oh, estem als 6 i ells 9. Anem a tirar bots tots, anem a tirar bots.
power. Ah, la Elise estaba en Buffel Red, eh. Yo la he visto. No, Elise Red. ¿Me roba? Sí. Oh, me roba un poco. Venga, pues Drake, ya no tenemos. Sí, Drake. Oh, sí, la he. Oh, que puta. No! Hòstia, que m'ha tirat ulti, que puta. És molt fals perquè l'havia transformat. GOL! Maldal, jo veig una eco cap aquí i et fas la última. Estava a l'aire. Està intentant fer-me bug, però no m'han deixat. Que mala gente, tio. Ja que sé. Vaig o no? Vaig o no? No, no vagis, estan tots, no faran res. Que sona. Buena! Ara m'ho deixo a l'altre. Dame, bro. Castia. Et fots, no, ara et fots. No! Sí, mira com he calat, tio. No has fet Baron, tio, no has fet Baron. No has fet Baron, tio, no has fet Baron.